Senyor, ja tinc la relació de vendes d'avui. Lladres, tothom a terra! No, deixa'm anar! Voleu una bala? Acosteu-vos, les dono de franc. Què és això? Només hi ha bitllets de $10. On tenies el cap? La policia! Fes alguna cosa, em sents? Vols dir que ens en sortirem amb ben més de pressa? Farem la ruta preestablerta. Unitat 52, estem empaitant un vehicle sospitós. Ens acostem a Dearborn. Canvi. Roger, continueu la persecució. Els despistaré. Què coi és això? Què hem de fer? Prou comèdia! Gira cua, travessa aquesta tanca. Hauries de provar d'anar a l'altra banda. No tinguis por de xocar-hi. L'encastarem, aquell tràiler. Què miraves, imbècil? Tu què feies? Què passa aquí, per surt? Vinga! Merda! 45.000 justos. Un moment. Tens algun problema? Amb el que hem fet aquesta vegada, és una misèria! És el vostre problema, si no n'heu robat més. Jo he fet la meva feina. Agafo el que havíem acordat. I el pròxim atracament? No, gràcies. Sou tan principiants que dubto que em poguéssiu pagar els honoraris. A més, n'estic tip de treballar per imbècils que tenen nens com a còmplices. Vinga, puja! Anem.